De la mà de l'Agència Catalana de Turisme, creem noves oportunitats de negoci i arribem a públics als quals sols no arribaríem. Hola, sóc la Mireia Roig, sóc directora de l'Hotel Peralada i estem afiliats als programes de l'Agència Catalana de Turisme. Durant l'any participem en diversos workshops. Pensem que els workshops són una eina molt eficaç i directa de promoció i comercialització. En els workshops anem amb una agenda ja programada on podem contactar amb operadors i agències de viatges que estan interessats en la nostra destinació i que ens aportaran negoci en el futur. Ens interessa participar en Fires Mais perquè és un segment molt important per nosaltres i ens permet connectar amb operadors i agències de viatges que ens generaran negoci. Participar dins l'Estand de Catalunya ens aporta una marca de qualitat, una destinació reconeguda i, sobretot, la creació de noves oportunitats de negoci. Gràcies als FamTrips aconseguim que els operadors i els agents de viatges visquin experiències memorables a casa nostra. D'aquesta manera, poden vendre molt més fàcilment els nostres productes als seus clients. Per nosaltres és clau participar en totes aquestes accions, ja que en tenim un gran retorn i amb un cost molt assequible. En definitiva, les accions de comercialització de l'agència ens ajuden a vendre'ns a mercats internacionals.